Aquests dies de juliol, Puigcerdà s'ha vestit de festa. Les festes majors del Roser, amb inici el dijous 14 i final el dilluns 18, han omplert els carrers i les places de la vila de gent d'aquí i d'allà, amb molta música i tot tipus d'activitats. La Comissió de Festes ens ha fet gaudir d'un programa que destaca per la seva diversitat i qualitat de programació, tot i haver fet front a la retallada pressupostària que ha rebut l'Ajuntament. Les festes han apostat especialment per grups locals com el Sixteen Solid Spread, un grup de rock alternatiu de Puigcerdà, consolidat amb l'edició del seu primer disc, que han tocat aquest divendres vora la mitjanit de l'Embalat. Darrere d'ells, els concerts han seguit amb el grup Rauxa de Sabadell i els Tremendos de Lleida. L'alcalde Albert Piñeira i la tècnica de cultura Mari Carme Ramon han explicat que aquest any una de les claus de l'èxit de participació ha estat la programació infantil, que ha ofert actes cada dia, com per exemple el Cercavila, protagonitzada pel grup Els Jardiners. Diumenge els més petits s'han engrescat amb l'animació infantil de Parranda. Ens fixarem si portem una peça de roba d'aquest color. Tampoc podia faltar el campionat de botifarra celebrat al Casal Sant Jordi i les tradicionals sardanes que han tingut lloc a la plaça Cabrinetti amb la cobla Ciutat de Manresa. La plaça es va omplir dels tradicionals cercles sardanistes en els que destaquem la presència de l'alcalde i el regidor de Cultura, Xavier Pi Guillem, entre d'altres representants de l'Ajuntament. Diumenge, la secció de patinatge artístic del Club Esportiu Puigcerdà ens ha ofert la ja tradicional actuació de tots els seus patinadors. El memorial Ramon Condomines ha combinat aquest any l'espectacle amb el concert de l'orquestra Set Son a la mateixa pista del poliesportiu. Tot i els temps que corren, la vila de Puigcerdà ha viscut una de les festes majors més multitudinàries dels últims anys.